La segona edició de l'IOS Festival d'Aielo de Malferit ja escalfa motors per al proper 25 de març. El passat diumenge, la plaça Palau era l'escenari de la presentació del cartell del festival, que va comptar amb un vermut musical per als assistents a càrrec de Paloma Aparici, la cantant de Bèlgida, més coneguda com Colomet. El que hem fet ha volgut ser un poc de promoció de cara al festival i de cara a la venda d'entrades, que va molt bé, però bueno, un poc per fer un poc més de convollet. I hem aprofitat això, l'activitat que tenia Cultura pensada en Colomet, que és una cantautora. Aquest any hem seguit amb la línia del rock i el techno. Hem apostat per Auxili, que és un grup d'ací de la comarca, i en música en valencià. I després tenim com a cap de cartell a Los de Marras, val? I després també ve el grup del poble, que és Gargall, que sempre és una aposta segura, i continuarem amb Mafalda, Fan Kiwis. Volíem també una part, un poc una representació de xiques, i la tenim a Mafalda i amb el tecno amb Valentina. Des de les 5 de la vesprada i fins les 5 de la matinada, el 25 de març, Aielo de Malferit vibrarà amb la música de l'IOS, un festival que, malgrat la seva joventut, s'ha fet un lloc en el panorama musical valencià a les nostres comarques. I és una activitat que va néixer l'any passat dels pressupostos participatius, va tindre una gran acollida perquè va ser la cosa que més votada va estar. Aleshores, aquest any ho vam tornar a presentar als pressupostos participatius, i res, ha eixit i llarga vida al festival. Convidem a que vinguin, que la gent participe. És un festival de rock i techno, però crec que lo bonic és que ve gent de moltes edats, de molts gustos, i que ve a passar-ho bé. Les entrades es poden retirar a la Ludoteca Municipal, la Casa de la Joventut i a l'Ajuntament d'Aielo de Malferit. Poden trobar més informació a les xarxes socials de IOS Festival.